Tenen la paraula doncs, ara Rosa Maria Ramírez i Carme Severí des de la perspectiva del llenguatge, amb experiència d'escola, amb experiència d'assessorament a centres, doncs, des de, vas estar al CEDEC, Carme, en fi, estàs a la inspecció, supervisant escoles, Rosa Maria Ramírez, amb centre que ha fet projectes clarament, potser m'atreveixo a dir, deu ser dels més avançats efectivament en plurilingüisme, que no és el mateix que multilingüisme, fer diverses llengües, sinó començar a fer-ho amb, amb transferència entre una i altra llengua. Doncs mireu, nosaltres ara us presentarem una mica el llenguatge, però més des de la globalitat d'aquest llenguatge, des de les situacions comunicatives, des de la interacció i la comprensió. Per tant, vosaltres us donen aquestes làmines d'interès de declarir que donen una visió global dels aprenentatges i de desenvolupament de les llengües. Quan s'han dit dels centres d'interès, el Ramon també us ha donat una sèrie no, de temes que són els que interessen els nens i les nenes. És clar, el que volem és doncs, desenvolupar la competència comunicativa. I la competència comunicativa abarca més que la competència lingüística. Oi? Perquè siguem bons comunicadors, fa falta que també siguem competents socials, no? Per tant, competència sociolingüística, que ens entenguem amb els altres i que els altres ens entenguin, i que siguem funcionals, que el llenguatge que utilitzem serveixi per entendre's i per comunicar amb els altres. Clar, la competència comunicativa no és sols doncs, les frases, els vocabularis, els sons, sinó que és com això ho utilitzem amb una comunicació i com aquesta comunicació ens serveix per entendre'ns i perquè ens entenguin els altres. Clar, tot això no es dona, com abans s'ha dit, només amb una llengua, sinó que els nostres nens i nenes ho tenen en dues llengües, normalment, amb el castellà i el català, o amb altres llengües que parlen a casa i amb la llengua de l'escola. Per tant, tot això és el que vol dir el llenguatge. Els llenguatges, la llengua no s'aprèn en un compartiment a part, sinó que el que s'aprèn en una llengua serveix per utilitzar-ho en una altra i després en una altra i en una altra. No? Si els nens saben que han de saludar, saludaran encara que sigui en una altra llengua i encara que s'hagin d'adaptar a una altra cosa. O si els nens els han explicat contes, entendran que en una altra llengua també s'expliquen contes. No? Per tant, el llenguatge l'utilitzem per això, per comunicar-nos i les llengües serveixen per això i no només una, sinó que totes. Com que estem centrats en la competència oral, no? Aquí s'ha parlat molt de l'escoltar i del que això demanava, de parlar i del que això demanava, però hi ha l'interactuar. A l'aula el que fem és interactuar amb els nens i amb les nenes, interactuar entre nosaltres perquè passi això de que el llenguatge funcioni, de que el llenguatge sigui comunicatiu. I el que també farem com a mestres és mediar, no? I els nens entre ells també ho fan, ajudar els altres a que ens comprenguin, arreglar les coses que no s'han comprès perquè siguin comprensibles, donar models perquè es parli millor i tot això entra en el camp de la mediació, perquè es doni una bona comprensió i una bona expressió del llenguatge. Clar... Per què es dona la interacció? Per què des de la panxa, des de que els nens neixen, des de que tenen mesos, interactuem amb ells? No? Abans el Ramon deia, quan el nen diu mama, primer no vol dir res. Però clar, com que la mama es posa tan contenta i diu, ha dit mama, jo sóc la mama, papa, això és el que fa que el nen o la nena, a poc, integri el mama amb la mama i el papa amb el papa. No? Vull dir que no és només el que repeteixin, sinó la nostra interpretació i la nostra intercomunicació amb ells el que fa que el llenguatge vagi sent seu i el vagin integrant. I clar, això es dona amb les coses més essencials,
perquè el nen té gana, perquè la nena té gana, perquè vol dormir, té son i es troba malament, i la mare li diu: oh, papa, tens son, vine, vine, que dormirem. No, perquè se sent malament i penses: què deu tenir aquest nen? I se sent bé i dius: ai, que content, ai, que guapo. Vull dir que... I senyalen les coses i tu les anomenes. I llavors, a poc, van descobrint aquest món que tenen el... I actuen, es pugen en una cadira. Volen agafar el que hi ha allà, rosquen i desenrosquen, enteneu? I diem: oh, que bé, ja ha après a roscar, molt bé, molt bé, obre l'aixeta, tanca, tanca, que surt l'aigua. Bé, enteneu el que vull dir? Que és aquest descobrir d'ells i aquest interaccionar nostre el que fa que el llenguatge es vagi passant d'una cosa que està fora a una cosa que està dins i que a poc va integrant la seva manera de ser, la seva manera de parlar, la seva manera de comunicar. I clar, els nens i nenes que té al costat també fan aquesta funció, no? També fan de mediadors, també fan de gent que els ajuda. Per tant, és clar, la llengua evoluciona per les necessitats que tenim de comunicar-nos amb els altres i per les demandes que ens fan, que les contestem, per els estats d'ànim que els altres en adonen de com els tenim, per als problemes que tenim que hem de solucionar i que els altres ens ajuden o no ens ajuden, tot això, que és com una roda que es torna a donar i es torna a donar, serà el que va fent que cada vegada el llenguatge dels nens i de les nenes sigui més complet, sigui més evolucionat. Llavors, us he posat aquestes frases, no?, en què diuen això, no? L'adquisició del llenguatge es dona en un espai social, eh? Necessitem que hi hagi altres persones perquè hi hagi llenguatge. I és amb aquest espai amb el que compartim, no?, i amb el que el llenguatge es va aprenent. El nen i la nena ha d'aprendre una part activa. Si parlem sempre nosaltres i amb ells els donem poques oportunitats, ells, vull dir, poder tindre un llenguatge passiu, però a l'actiu necessiten que poder parlar a casa, poder parlar a les classes, poder parlar al pati, que els escoltin, que contestin. Per tant, el nen ha de ser una persona activa amb el seu aprenentatge. És l'única manera d'aprendre'l i de que l'adquireixi. I després el llenguatge ha de ser funcional, no? Vull dir, ha d'actuar sobre la realitat, ha de poder anomenar les coses que fa anar, les coses que evolucionen, les coses que vol. I aquestes coses també ajuden a que el llenguatge doncs evolucioni. Per altra banda, hem posat aquestes, que allà deia metàfores, però parlava, jo crec que és molt important tenir en compte la zona de desenvolupament proper de Vygotsky, no? Perquè, clar, si ens posem tan lluny, no arribem, si ens posem tan a prop, no s'ensenya, si ens posem just a una mida que sí que podem estirar aquell nen o aquella nena, aquell nen o aquella nena van aprenent, no? I per tant, aquesta zona de desenvolupament on hi ha el conflicte és important perquè el llenguatge s'evolucioni. En Brunner parla de bastida, vull dir, parla també d'aquella ajuda que anem donant i que l'anem deixant a mida que el nen o la nena no ho necessita, no? O l'altre parla de l'aprenent i de l'expert, no? I de la confiança que dones i de les responsabilitats que vas donant a l'alumne per tal que aquestes responsabilitats facin que cada vegada tingui més confiança i cregui més en ell. Aquí és allò que us deia, que això no es dona només entre el mestre i l'infant, sinó també entre els altres interlocutors. Perquè a vegades ells estan més a prop, no? Quan veiem que treballen en grup, a vegades ells s'ajuden o donen aquella cosa que nosaltres poder ens hem allunyat massa. Per tant, és bo que els nens i nenes treballin en grup, que parlin entre ells i que s'ajudin amb el desenvolupament quan estan fent un experiment, quan estan manipulant, quan estan solucionant problemes, quan estan fent tantes coses de les que fem, perquè així activarem totes aquestes, a part de la competència lingüística, doncs tots aquests comportaments socials i pragmàtics que fan falta. I llavors també us volíem parlar de
que, clar, si estem parlant de que són tan importants les interaccions, què fem els mestres i les mestres de les aules perquè aquestes interaccions es donin? I llavors ens hem agafat a la Jan Tach, no?, que va fer un estudi amb grups de nens i nenes per veure com evolucionava el llenguatge. Ho van fer-ho amb nens doncs, petits fins als 5 anys que els van seguir, i també estudiaven les situacions de les famílies, el llenguatge que es trobaven a les famílies. I van definir una sèrie de categories o usos de la llengua que els nens normalment adquireixen dels 3 als 5 anys. Segons ell, hi ha una que és l'autoafirmar-se, no? La de dir el que vols, la de saber si t'agrada o no t'agrada, la de demanar ajuda, la de, enteneu? La d'anar-te fent tu mateix, defensant el que tu penses. Això és una de les que pensava que era important, no? L'altra era dirigir. Dirigir, però en paraules, enteneu? O sigui, saber, jo ara faré això, després faré allò i després faré una altra cosa, no? Per exemple, si un nen ens explica com fa la macedònia de fruites la seva mama, ens ho explica de manera, o com la fa ella amb la seva mama, està dirigint, no? Perquè dirà, doncs primer tallem la fruita, després la posem i l'anem posant en un bol, després hi afegeixo suc de taronja, després hi poso sucre i després ens ho mengem. Enteneu? I com això, tot de situacions, no?, en què hagi de pensar que farà una acció després d'una altra. Per altra banda, hi ha el relat, que el Ramon en parlava, de la importància de les històries amb els contes, amb les rondalles, però també amb el que passa cada dia amb un nen o una nena, no? Quan fem la rotllana del matí i parlem del que ha passat amb aquell nen o aquella nena o ens explica què ha fet a casa, amb aquestes edats de 3, 4, 5 anys, els hem d'anar situant amb el temps i segons el que coneixem del que passa, no?, anem entenent doncs, si estava a casa, si va ser ahir a la nit, si va ser ahir al matí, si li va dir al seu papa, si estava amb la seva mama, qui el va ajudar, com el va ajudar. Per tant, el relat és molt important perquè va organitzant les persones en el temps, no?, i va fent que cronològicament els nens i les nenes s'organitzin. L'altre és raonar, no?, fer, buscar el perquè de les coses, el perquè del perquè, vull dir, buscar causes, conseqüències, relacions. Això fa que el nen pensi més i que arribi una mica més lluny. O predir, predir, no?, vull dir, si anem a fer un experiment, què passarà? I vull dir, encara que t'equivoquis és igual, però tu penses que pot passar i després passa o no passa, però si aquest conte comença així, com continuarà? Veurem si passa o no passa, però l'important és que tu ho puguis pensar abans i que puguis dir-ho i després vegis si és veritat o no és veritat. L'altre és imaginar, no? Sempre imaginem partint de les coses que coneixem, no? Les novel·les es fan partint de les experiències o del que coneix la gent, però d'allò s'inventa una altra realitat i és bo que els nens els fem que vagin més enllà del que, i que inventin i que relacionin. I l'altre és projectar, que seria pensar com et trobaries tu en una situació que no estàs vivint, no? Si allà, vull dir, si tu fossis un peix, què sentiries, no? Si tu estiguessis allà dalt d'aquella muntanya que fa tan fred, com et sentiries? Són aquestes coses que pots, si tu anessis a la Lluna, fossis aquest astronauta, totes aquestes coses amb què, si tu tinguessis molt fred, o si veiessis un nen que té molt fred, tu què faries? El que vam veure és que nens i nenes que estaven, ells deien en famílies amb només estudis primaris, perquè van fer l'estudi en famílies d'estudis primaris, secundaris, universitaris, no? I veien que a famílies més senzilles doncs, hi havia usos que els utilitzaven bé, utilitzaven un bon vocabulari, més o menys extens, la fonètica, l'estructura de les frases, no? Vull dir, podien ser les frases coherents, però no usaven formes de llenguatge molt elaborades, els utilitzaven formes de llenguatge molt més senzilles.
Per tant, a l'autoafirmació, a voler saber qui eren ells, a defensar-se, el que volien o no, ho feien tot, a dirigir accions també i relataven també. Però, en canvi, els costava més raonar, predir, imaginar o projectar. Però llavors aquests mateixos infants, quan els van posar en situació, no, de fer-los, demanar-los que raonessin, demanar-los que projectessin i ho van experimentar, al cap d'un temps aquests nens també ho feien. Per tant, tots tenien les habilitats per fer-ho, tots tenien les capacitats per fer-ho. Per tant, és clar, el que vol dir és que si nosaltres a l'escola tenim nens i nenes que a casa seva tenen un llenguatge pobre, parlen de poques coses, segurament quan arribin doncs no tindran aquest llenguatge, però que si a l'escola els fem pensar, els fem raonar, els fem que experimentin, els fem que posin paraules a totes aquestes coses, anirem aconseguint que aquest llenguatge sigui cada vegada més ric i que tots arribin a poder explicar-se, pensar, raonar, vull dir, que tinguin un bànol més ampli de llenguatge. Bueno, llavors, ens centràvem una mica en el relat pel fet aquest de que és molt important, no?, per als personatges, perquè fem que se situïn en el lloc, en el temps, perquè utilitzen una estructura narrativa. Per tant, per això ja us deia que era important que expliquessin coses de casa, del carrer, que facin conversa al matí, que es parli, que se'ls expliqui contes, o... I vull dir, això ho podem fer-ho amb làmines, amb fotografies, com serien les làmines que tenim. No? I us posava, nosaltres què podem fer? Quina mena de preguntes fem per aquest llenguatge es desenvolupi? No? I llavors, és clar, si ens fixem, us posava com un exemple senzill que tots coneixem, que és el conte de la caputxeta vermella. No? Mentre que estem preguntant qui és el protagonista de la història, quines altres persones surten... Qui és el dolent, com comença el conte, què ha de fer la protagonista, què li passa pel camí, què passa a casa de l'àvia, com acaba el conte, estem fent que el nen o la nena ens expliqui la narració, ens expliqui el conte, oi? Ara, clar, a la que preguntem si l'àvia s'havia d'amagar quan va veure el llop, se la volia menjar i per què s'havia d'amagar, ja anem una mica més lluny, no? Perquè això ja no ho diu el conte, això ja ho ha de pensar el nen o la nena que li preguntes. O què hagués passat si la caputxeta hagués arribat abans que el llop? Perquè segurament hagués canviat el conte. Si ara us ho pregunto a vosaltres, hi haurien diverses versions. O els llops mengen a les persones? I aquí ens dona una conversa per pensar que és un mamífer, que mengen els llops, que no mengen... No? Per què en els contes sempre són dolents els llops? No? Perquè podrien ser bons. Hi ha animals que sempre són bons i altres els pobres se'l carreguen sempre. No? I poder quan antigament que els llops... Bueno, ara va haver aquests gossos que es van menjar bestiar i que tothom, vull dir, va posar el crit al cel. No? Però vull dir que quan estem en una situació que això no acostuma a passar, els nens no saben perquè un llop és dolent o no ho és. No? Bé, vull dir que amb el mateix conte, amb la mateixa història, pots fer preguntes amb què fas que el nen només et refereixi al que tu has explicat, al conte, o preguntes que pots fer anar més lluny. Què va sentir la caputxeta quan es va adonar que no era la seva àvia, sinó que era el llop? No? Perquè, clar, vull dir, si aquesta nena fos la caputxeta, arribés a casar l'àvia i es trobés que era un llop, tu què penses? Vull dir, no? No se tindria la mateixa sensació. O tu què haguessis sentit? Què haguessis fet? Bé, per tant, això vol dir que la sèrie de preguntes, si nosaltres ens plantegem quines preguntes fem a les converses, podem fer que els nens i nenes arribin molt més lluny i desenvolupin usos del llenguatge, uns usos o uns altres. Amb el relat seria això, I després mireu que, si llavors ens mirem amb la llengua, clar, si utilitzem, si sempre fem que relatin, utilitzarem bé els passats, organitzarem bé el temps amb diferents adverbis de temps, no? O adverbis de lloc si és a l'espai, vull dir que el llenguatge estructural està lligat als usos, no?
El que passa és que si fa per als usos utilitzes l'altre, més que fent fer frases de passat, frases de present i frases de futur. Clar, si fem que els enraonin, els fem que utilitzin oracions de causa, conseqüència, no? Si fem que projectin, resulta que els fem que utilitzin oracions condicionals, de subjuntiu, de dubte. Si dirigeixen les accions, els fem que organitzin el futur, no? Frases en futur i amb una cronologia cap al futur. I, bueno, si és autoafirmar-se, normalment utilitzaran el present, però en formes diferents, segons el que et demanin o no et demanin. Llavors, l'altra cosa que volíem dir és la importància de la conversa, i la conversa en moltes situacions d'aula, que una d'elles pot ser les làmines que presentem, no? Per què? Pues perquè aquesta conversa doncs farà que evolucioni el llenguatge amb la seva forma lingüística, amb la seva forma pragmàtica, funcional, emocional, enteneu? Perquè quan parlem de social i de pragmàtica també estem parlant de les emocions que van sortint amb el llenguatge, que se'l vagin representant, no? I doncs que vagin representant-se'l de diferent manera, tant sigui mentalment, oralment, dibuix i després per escrit. I llavors posàvem aquesta làmina i us posàvem una mica de conversa, doncs d'aquestes làmines, si, en lloc, si no les utilitzem només per la prova, que les tenim a l'aula, que si hem anat al parc o si parlem del parc o si parlem de les piscines o si parlem de moltes coses, les podem utilitzar perquè són coses que estan properes amb ells, després podem parlar de que hi ha la làmina i fer que els nens i les nenes en parlin, no? Mireu, aquest és un tros de conversa d'uns nens de P5. Que hi ha en aquesta làmina és el pati de l'escola, s'assembla una mica al nostre. Veieu? És la Fira de Girona, hi vaig tots els anys. Per tant, veieu, la làmina per als dos nens no era el mateix. El que passa és que la Fira de Girona es queda penjada perquè la mestra no segueix aquest fil. No? Una altra nena diu, una platja perquè té sorra. Una piscina, perquè no té arena. On són les zones del mar, diu la mestra. Però veieu com els fa raonar? Diu, hi ha una escala de piscina. Les zones les deixen, eh? Diu, a vegades a la platja hi ha escales. L'altre nen diu, a la Candela li sembla que és la platja perquè es creu que hi ha sorra. Enteneu? O sigui que ens pot donar, i aquí estem d'això, diu, jo veig una pilota de piscina. La mestra diu, si agafes una pilota i la poses al mar, què passa? Les ones se l'emporten molt lluny. I aquí podrem continuar. I veieu, segons el que nosaltres fem, la conversa se'n va cap una banda, se'n va per una altra, dona perquè expliquis històries, dona perquè raonis, dona per moltes coses. I la làmina què és? És l'excusa, perquè la làmina... Amb què veiem que lliga? El nen que diu que és la Fira de Girona, la làmina lliga amb la seva vivència. I aquesta vivència és el que farà que el llenguatge, partint de la seva, comuniqui amb els altres i evolucioni. Aquesta era la làmina del parc, amb els nens amb uns nens de primer. Què veieu més, pallassos? Veieu que hi ha preguntes que només dius sí o no. I que llavors, quan estàs a la classe i te n'adones... Penses, ui, aquí he de rebobinar i aviam què pregunto, perquè si no només contesten sí, no, pallassos, no? Què fan els pallassos? Malabars? Doncs encara estem, que només et contesten una cosa, T'agraden els malabars? A tu els malabars, sí. Qui mira aquests pallassos? Nens, pares? Creus que els agrada? Sí. Encara no ens en sortim, Del sí, del no, dels pallassos. Per què creus que els agrada? Perquè estan asseguts per veure-ho. Aquí la conversa ja comença. Hi ha algun nen que et sembla que està cansat? El nen que està tirant alguna cosa a les escombraries. L'altre nen diu, no, el nen que té la samarreta a ratlles, s'ha aixecat, va cap al parc. On penseu que anirà a jugar? Al sorral. Per què? Perquè va recte. També pot girar i anar al gronxador. Veieu? Tu on aniries si fossis aquest nen? Què triaries? Per què? Jo triaria els gronxadors perquè et gronxes i sembla que volis. A tu t'agrada volar? Veieu com aquí el nen està imaginant, està ja, no? Vull dir, ens està dient més coses, no? Sí, perquè aniria més de pressa que els que van caminant i volaria sobre d'ells.
Qui aniria més ràpid, els que caminen o els que volen? Els que volen. I si ve el vent per darrere i t'empeny cap endavant? I si el vent ve en contra? Jo m'escaparia. Si penses en alguna cosa que corre molt, el vent pot tenir més força. Quan ve el vent cap a darrere, no pots avançar. Veieu? Un dia anava en patinet i no podia avançar. O sigui que estem a la làmina, però ens n'hem anat de la làmina, oi? I cadascú està explicant la seva vivència i ho podem aprofitar més o menys per la força del vent i per si el vent ve a favor i ve en contra i què passa, eh? A les barques de vela també els passa això. Un altre, jo a l'estiu feia un curs de vela i de sobte va venir el vent de cara i vam haver de tornar. Aquesta escola està allà a la Vila Olímpica i llavors, clar, els nens van a fer vela perquè tenen el mar al costat. Els surfistes també els agrada el vent. Ells han d'anar amb el vent. Bé, jo el que volem dir és que les làmines serveixen per la prova, però les làmines poden servir, no? Si vosaltres aneu al mercat, si sabeu que els nens hi van o que van al súper o que hem d'anar a comprar, per parlar de moltes coses i per relacionar allò amb les vivències personals, no? I farem un tipus de conversa segons nosaltres vulguem, no? Igual que el podem fer quan els nens i les nenes estan fent un experiment, igual que, i que és molt important parlar i que els nens i nenes parlin. Això. I ara continua la Carme. Bé, intentarem atrapar el temps, cosa difícil. Bé, quan abans la Carme Ridé ens explicava l'ús d'aquestes làmines, nosaltres pensem que és interessant, com diu a la guia del mestre, doncs que les tingueu a la classe i que sigui un element més, doncs, de treball, d'observació, com observeu, per exemple, doncs, una escultura, una pintura, un conte animat o no, o els nens i les nenes quan surten al pati, al jardí, doncs, observen, doncs, jo que sé, les formigues o un ocell doncs que volta per allà. El que volem dir amb això és que aquest treball d'observació el podem, doncs, generalitzar molt i el que fem és, doncs, observar, no, els objectes, els fenòmens, les activitats que hi ha en aquestes làmines, o podem observar, doncs, la forma d'una escultura, i a partir d'aquí, doncs, anem associant idees, anem relacionant-ho amb conceptes que nosaltres tenim i ens fem servir, doncs, el llenguatge d'aquesta manera, com explicava, doncs, la Rosa Maria, en què els nostres alumnes, doncs, van adquirint fluïdesa i van adquirint competència comunicativa a partir, doncs, de fer prediccions, d'imaginar-se històries, de crear, en definitiva. Bé, pensem que per tal de que vosaltres tingueu un bon diagnòstic i pugueu fer un bon pronòstic, em passes la làmina, si us plau? El què? Em passes sí, la sí, sí, sí. Per fer un bon pronòstic, seria interessant, doncs, que aquestes làmines i tot els cartronets, els dibuixos que vosaltres observeu, doncs, es potenciï i s'estimuli la comunicació amb els alumnes i la interacció, i quan vosaltres passeu la prova, que ja us han explicat que aquesta prova, doncs, vosaltres us hi heu de trobar gust i per tant cada escola ha de decidir quan, com i de quina manera, doncs, obtindreu una major capacitat d'observació, d'associació d'idees i d'expressió de cadascun dels infants. I llavors podreu fer, doncs, això, un diagnòstic i un pronòstic tant a nivell individual com a nivell de classe. Bé, ara el que preteníem era explicar-vos els canals comunicatius, ja que pensem que com a mestres hem de tenir força clar
de quina manera observen els nostres infants. Aquests canals comunicatius doncs, poden ser o visuals, o poden ser auditius, o poden ser sinestèsics. Si són, segur que us heu fixat, quan observeu els vostres nens i nenes, doncs que n'hi ha doncs que ràpidament observen detalls d'allò que s'està veient. O potser heu observat que hi ha alumnes doncs que estan més a l'aguait dels aguts o els greus quan esteu fent música. O potser observeu que hi ha altres nens i nenes que necessiten tocar les coses, necessiten tenir doncs, una, o tenen un olfacte, més sensibilitat a l'olfacte, etc, etc. Què pensem? Doncs que val la pena com a mestres que tinguem en compte quins són els canals preferents de receptivitat dels nostres alumnes per compensar doncs, possibles dèficits que hi puguin haver o per estimular en un sentit o en un altre. El canal visual és clar, el canal auditiu també, i aquí entraria el que ens ha explicat abans el Ramon Bassa, tota la part de la fonètica, o també l'Elisabet, i el canal sinestèsic seria doncs, aquell que està doncs, relacionat amb la sensació i el moviment. I per tant, quan parlem del canal sinestèsic, doncs, parlarem més doncs, d'aspectes com sensacions corporals, el fred que teníem avui, bueno, avui això no seria un indicador perquè és que el fred el sentíem gairebé tots, no? Però sí que hi ha nens i nenes doncs, que manifesten no? Doncs, la gana, el fred, la por, per altra banda doncs, necessiten més doncs, el tocar, segurament us haureu fixat que de vegades, a veure, pot ser per deformació professional, però una persona que es dediqui al ram del tèxtil, doncs ràpidament quan compra una peça de roba o veu que se n'ha comprat algú proper, doncs la toca, no? De dir això és fil de tal, aquí, aquesta ve de la Xina o aquesta ve de la Índia, no? Per tant, ja sigui per formació, per preferències, per qüestió genètica, etc, etc, doncs cadascú de nosaltres tenim un canal recepcional doncs diferent d'uns altres, representacionals, disculpeu. Llavors, el que hem fet ha estat fer com una prova, un petit experiment amb nens i nenes d'un CAEP del Vallès Occidental, per tant aquests no van a fer vela, com els de l'escola de la Rosa Maria, però el que cal és nosaltres com a mestres doncs, tenir en compte quin és el context dels nostres alumnes i adaptar-nos i compensar dèficits que hi pugui haver. Dia abans, però, d'explicar-vos la conversa que vam tenir amb tres alumnes d'aquest CAEP, que estem molt immersos en un món audiovisual i l'escola ho potenciem moltíssim. En canvi, tenim dèficits pel que fa al món més sinestèsic, tota la part de mostrar emocions, sentiments, etc, etc, i hem de tenir en compte doncs que les emocions són un punt central del nostre cervell i per tant, cal doncs treballar-ho des de l'escola. Hi ha centres que fan programes doncs, com l'Escolta'm, que no sé si el coneixeu, en què doncs, es procura que en un espai acollidor doncs, l'alumne o petits grups d'alumnes parlin amb el mestre de les seves sensacions, de les seves vivències a un nivell diguem-ne més personal, més íntim. Això ajuda després a gestionar els seus sentiments i les seves emocions. Per tant, aquí el que pretenem és, en aquesta visualització de les làmines, que nosaltres a priori puguem pensar doncs, això, què veu un infant visual,
quins verbs faria servir un infant que és més auditiu o quines frases i què és el que construiria un infant que és més sinestèsic i que per tant relaciona doncs, tot allò que veu amb vivències personals. Aquí la conversa que vam tenir amb tres nens, el Jesús, que els seus pares van néixer doncs, a Sabadell, la Laura, que els seus pares van néixer a Sud-amèrica, i l'Emil, doncs, que és de l'Àfrica subsahariana. Aquí el Jesús es fixava ràpidament amb un pollastre, però que estava tallat. Si tornem enrere, veiem doncs, enrere... aquí. Doncs veiem aquí la senyora que compra la carnisseria, hi ha un pollastre sencer i l'altre tallat. Visualment comentàvem que ens n'anem directament al que seria el pollastre sencer i en canvi el nen, doncs, el Jesús, va dir a les cuixes de, no va dir les cuixes de pollastre, però es va fixar amb la safata on hi ha les cuixes de pollastre. No? A continuació, tornem a la conversa, l'Emil diu un pop de pinxo. Segurament ell ha menjat pinxos, menja pinxos a casa seva. I la Laura diu salchiches per fer perritos calientes, cereals, llet de vaca, i llavors ja amb la vaca ja ens vam distreure, però com que no sortia res doncs, que fos més auditiu, doncs vam preguntar com fa la vaca, fa mu, i aquí entrem a tot el tema de les onomatopeies, i la Laura fabula, diu hi ha un peix que se l'han portat a casa i l'han cuinat. I l'Emil diu, i després l'han tornat a portar al mercat. I l'altre diu, clar, com que ha sobrat, doncs l'han tornat a dullar. Per tant, aquí és allò de que ells ja es creen aquesta història i per tant fèiem referència a allò que deia abans la Rosa Maria dels usos del llenguatge. Entre tots dos van aquí ja construir una història, van fabular i van relacionar amb les seves experiències personals. A continuació, es fixen en el tema de, si passem a la conversa, és que no ho veig aquí, a la xuleta no, però ho veig anar, no, tranquils. La Laura diu, o l'Emil diu, hi ha una pizza i llavors ens posem... No, perquè amb aquest em lio endavant i enrere, gràcies. La mare cuina el peix, li posa sal i dic que no m'agrada. Heu tocat mai un peix? Diu, sí, està suau. I per altra banda, el que hem intentat aquí és veure doncs, quins canals de recepció tenen aquests infants. De fet, a mitja hora no ho sabem, però vosaltres sí que amb tot un curs aneu veient doncs, com ells s'expressen a partir doncs, de les seves observacions. Podríem dir que el Jesús té una tendència més visual i sobretot a fixar-se en detalls. La Laura doncs, té aquesta idea més de fabular. Si passem a l'observació del carrer, això, les nostres hipòtesis, doncs, es reafirmen. Veiem doncs, que si passem la diapositiva, nosaltres podem anar pensant doncs, que aquí veiem cotxes, motos, que els cotxes fan soroll, que l'ambulància fa ninó, que l'ambulància ens fa poc, etcètera. No? I per tant, podem fer preguntes per compensar doncs, si són visuals, auditius o sinestèsics. Però la conversa que vam mantenir a l'hora de fer l'observació d'aquesta làmina és la següent. Què voleu explicar? L'Emil diu una noia muntada en una moto. La Laura ja
torna a fer la seva història. Està ple d'aigua, parlava d'un bassal, rellisca i ha caigut de culete. El Jesús parla de que hi ha un ladrón, que això és el que comentàvem abans. Aquests alumnes majoritàriament parlen a casa castellà i per tant tenim moltes interferències, però es tracta després de fer aquella correcció de manera subtil, suggerint que hi hagi algun company que l'ajudi, fent-ho nosaltres i sobretot fent aquest retorn de cara a que després l'alumne ho pronunciï correctament. Llavors, ens explica el Jesús que aquest nen s'ha fet mal i el porten al metge i l'altre el porten al metge i preguntem, us heu fet mal alguna vegada, no? Segurament us ha sortit sang. L'Emil diu, si l'han tocat la sang, diu, és suau, la Laura diu, és rugosa, en canvi el Jesús no l'havia tocat mai. La qual cosa ens va confirmant que ell és un nen molt, molt visual perquè es fixa molt en detalls, de dir, el pollastre, veiem les cuixes de pollastre, veiem que aquell nen s'ha fet mal i veiem després, si a la següent diapositiva, veiem que la següent diapositiva bé, observem-ho aquí. Veieu el nen aquest que està amb el seu pare, que està encerclat? Ell es fixa en que el nen està direccionant cap on volen anar. En canvi, potser primer cop d'ull t'adones que el senyor porta un paraigües. No? Quina conclusió en traiem? Hem d'estar amatents amb aquests canals preferents i això ens ajuda també a construir llenguatge. Si continuem amb el tema de com nosaltres observem i gestionem totes aquelles situacions d'aprenentatge, sí, ja arribarem. Tira, fes. No, és igual. No, passa. Llavors, aquí el que es tractaria és de que amb aquestes mirades de la Jean Tack, amb els usos del llenguatge i per altra banda els canals de recepció, creem contextos d'aula que construeixen sabers i que per tant es creen aquestes situacions comunicatives. Cada escola té eixos fonamentals infantil metodològics enfocats en ambients de treball, enfocats en projectes, en racons d'aprenentatge, en converses sobre notícies, etc. Llavors, el que és bàsic i fonamental és que s'experimenti. Per tant, crearem contextos reals si realment aquesta acció ens porta a experimentar. Si a més el pensament ens porta a adquirir cada vegada més capacitat per raonar, per argumentar, etc. I això ho fem a través del vehicle que és el llenguatge i a partir d'aquest llenguatge creem representacions de les vivències. Per tant, què hem de fer a les aules? Motivar que les activitats que fem siguin significatives pels nostres alumnes i tenir molt en compte que tan important és motivar com no desmotivar. Perquè de vegades ens trobem que el parvulari, els tempos, potser ens els hauríem de qüestionar, perquè aquelles rutines que fem al matí, de qui ha vingut, qui no ha vingut, qui falta, quan som, etc., de vegades són excessives, no? I quan pretenem que els nens i les nenes tinguin el culet enganxat al terra o sobre el coixí, potser els hi estem demanant massa, perquè tot esdevé tan rutinari
que en aquest moment potser el que estem provocant és desmotivació en els nostres nens i nenes. Bé, llavors, què és el que pretenem? Doncs fer una gestió d'aula que potenciï la interacció democràtica. Què vol dir això? Doncs ens trobem encara, malauradament, que hi ha molts mestres o alguns mestres que encara són molt autoritaris i dirigeixen molt. Són el motor, som el motor de la classe, però nosaltres hem de saber gestionar doncs, tots aquests contextos comunicatius, tota aquesta interacció amb els infants. És bàsic i fonamental fer-ho des del parvulari. Llavors, hi ha mestres, per tant, doncs, que dirigeixen molt la classe i els alumnes són poc protagonistes. Aquests serien aquest tipus de mestre, amb aquest estil de ser doncs, més autoritaris. Per altra banda, trobaríem un perfil més neutre, doncs, que la classe va anant i va fluint sense massa interès, sense massa compromís. I per altra banda, l'estil que pensem nosaltres doncs, que és el que realment afavoreix doncs, que els infants vagin creixent és aquest estil més democràtic on es planifica amb els nens i les nenes, on tenen responsabilitats, on les activitats doncs, flueixen de manera motivadora i per tant doncs, adquirir doncs, aquesta complicitat, aquest compromís, aquest vincle efectiu i comptar que l'ensenyant ha de ser el primer aprenent i cada any quan canviem de grup o cada dos anys nosaltres hem de reajustar la nostra manera de fer al grup classe, el perfil de cada alumne i a la dinàmica que s'estableix i hem de autoreflexionar sobre la dinàmica que s'estableixen a les classes. I ja doncs, per anar acabant, el que seria doncs, la incidència del mestre, no? Quin és el nostre paper a la classe? Si gestionem l'aula d'aquesta manera democràtica, fent participar els alumnes, doncs, segurament es crearà aquests vincles, aquest compromís, aquesta complicitat. Si per altra banda gestionem també les habilitats socials en el sentit de tenir en compte els sentiments, les emocions i els alumnes coneixen les seves emocions i tenen aquesta mirada, a partir d'aquesta mirada introspectiva es coneixen cada vegada més i reaccionen vers aquests impulsos de vegades no? Quan s'enfaden i tenen aquestes rebequeries i es tiren per terra, etc. I després podem reflexionar sobre què ha suposat per ell doncs, enfadar-se d'aquesta manera i l'impacte que ha tingut pels companys, doncs segurament quan ells siguin més grans doncs, podran gestionar millor la vida entre iguals o amb les persones no? A nivell social, a la feina, a casa, etc. I ahir llegint el diari, ara que es va presentar a la Berlinale la pel·lícula de la Isabel Coixet, no? Nadie quiere la noche, doncs al diari hi havia una entrevista a la Juliette Binoche i ella parlant de que a la pel·lícula hi ha moments doncs, on es tracta molt les emocions, els sentiments entre dues persones, dues dones concretament, i ella deia doncs necessitem aprendre de les nostres emocions per tal d'utilitzar-les per a la millora per a les persones. No? Si des de petits intentem doncs, que els nostres alumnes gestionin aquestes emocions, segurament quan serem adolescents, o a l'adolescència és més difícil, però a la vida adulta segurament sabrem, aprendrem de les nostres emocions i per tant això serà un enriquiment doncs, de cara a la nostra vida i a la de les persones que ens envolten. No?
Bé, també és bàsic la gestió del coneixement, no? Aquestes habilitats del pensament, no? De raonar, de gestionar doncs els dubtes de la presa de decisions. Penseu que en el currículum hi ha moltes, hi ha molts aspectes doncs, que després els tindrem, els oblidarem perquè no ens serviran. En canvi, aquestes habilitats del pensament les tindrem per a tota la vida. I és important de poder-les gestionar i el mestre hi té un paper fonamental. No? I finalment, doncs, la correcció de la parla. Ho hem comentat abans, no? La parla, el fet del desenvolupament del llenguatge, de fer que els nostres alumnes tinguin una comunicació fluida, la vagin adquirint, i nosaltres fem aquelles correccions, sobretot en ambients doncs, on els alumnes, doncs, la llengua familiar, sigui doncs, el castellà o altres llengües. Tot això en un ambient amable, tranquil, afable, que ens porti realment doncs, a que tota aquesta part més educacional doncs, es desenvolupi en un ambient doncs, tranquil, en un ambient de benestar i que ens ajudi doncs, a formar els nostres infants en aquest benestar personal que això segurament els afavoreix per adquirir doncs, coneixements nous. Per tant, el que volíem la Rosa Maria i jo era anar, fer una passarel·la, com deien abans, m'ha agradat aquesta expressió, de com a través de la interacció doncs, els nostres infants van adquirint competència comunicativa, no només lingüística, sinó comunicativa, que té diguem-ne una connotació molt diferent, veure doncs, com a través de les converses van adquirint aquest llenguatge i com des d'aquestes situacions contextualitzades a l'escola i a l'aula doncs van desenvolupant doncs, totes aquestes habilitats, veure doncs, quin és el paper del mestre i de fet volíem arrodonir-ho amb aquesta frase que ens va semblar doncs, que seria com la síntesi del que preteníem explicar, que és allò que cal ensenyar es determina mirant la vida i el com ensenyar-ho mirant l'infant. Mireu, us faig una sèrie de recordatoris perquè ens han arribat doncs, uns correus, trucades, persones que pregunten diverses qüestions o que fan comentaris diversos. Per una banda, hi ha persones que s'han posat en contacte amb nosaltres per demanar més quaderns de registre de l'alumne, perquè d'una manera així, prescriptivament, Santillan el que ha fet és enviar-ne 25 per aula, però sabem que alguns de vosaltres teniu aules de 27 o 28. Nosaltres hem dissenyat un aplicatiu que tot seguit us enviarem a les escoles, de tal manera que a dins de l'aplicatiu vosaltres heu de posar només el nom de l'escola, quantes aules teniu, quants quaderns us han arribat i quants en necessiteu. I aquest aplicatiu ja directament Santillana ja té accés i es posa en contacte amb vosaltres i us portarà els quaderns. De fet, ja ha començat a fer-ho amb les escoles que van assistir a la primera jornada, el dia 24, i així mateix ho seguirà fent. Us demanem, si us plau, que per aquesta qüestió utilitzeu l'aplicatiu i que no envieu correus, perquè com que som molts, per sort, doncs llavors es dificulta molt la gestió. Llavors hi ha gent que envia el dubte a la xarxa social, altres al web, altres al meu correu, altres al correu de la societat. Costa molt de gestionar això i és molt millor unificar-ho fins i tot per vosaltres per rebre millor servei. D'aquí res, tot seguit us enviarem una sèrie de correus. El primer serà amb tots els materials, recursos i webs que hem mostrat avui, de tal manera que ja els tindreu disponibles. També us enviarem un correu amb un altre aplicatiu molt senzillet, que serà una fitxa de valoració d'aquesta activitat. Volem saber fins a quin punt us ha estat útil, entrenadora, tota una sèrie de qüestions.
I més endavant, això ja d'aquí un mes o una cosa així, el qüestionari que hem comentat abans, que és el qüestionari de valoració dels materials i de l'aplicació, una miqueta doncs, per saber aquelles tres qüestions bàsiques que havíem comentat. Com que el dia 11 d'abril tenim prevista la jornada d'intercanvi d'experiències a la Universitat de Vic, ja ho sabeu que esteu tots convidats a participar-hi, si poguéssim tenir per aquella data les vostres valoracions aniria bé perquè en podríem fer 5 cèntims. I després, més endavant, hem de desplaçar-nos fins a Catalunya Nord per fer una miqueta de posada en comú de totes les valoracions de les escoles de Catalunya Nord i nostres. Així és que és per aquest motiu que ens aniria bé. Aquí fora, Santillana us ha deixat una sèrie de calendaris que podeu agafar. I bé, em penso que ja està. I per a qualsevol altra qüestió més personalitzada, poseu-vos en contacte per correu a scp@iec.cat. No sé si hi ha algun altre dubte o alguna qüestió organitzativa que hàgim de comentar. Bé, doncs Martí, ja està, gràcies. M'hi afegeixo, si aquests correus, aquests materials no són per donar-vos feina, en absolut, sinó que en la mesura que us hagin pogut interessar les presentacions i els ponents s'ho han preparat per la sessió del dia 24 i com que hem hagut de doblar, vull dir, doncs el dia 7 avui, doncs ho han preparat, inclús ja soc testimoni de que entremig he vist que han volgut afinar algunes coses i tal, vol dir que hi ha un material ben preparat i que us el forneixen, serveixen generosament, en el fons perquè avui sou vosaltres aquí, dos, tres d'una escola, però en el fons l'important és que això, si us serveix, perquè no, nosaltres no som ni administració ni res, som professionals com vosaltres, si us serveix aquest material que té pensem que té una consistència científica, una bona edició editorial, etc., doncs es pot incorporar a l'escola com a pràctica professional d'escola i, per tant, tots els mestres d'infantil doncs va bé que ho coneguin, per tant, si podeu convertir-ho en una sessió en què ho veieu junts i tal, i aquests materials els veieu junts, una sessió de cicle de parvulari, pensem que pot anar bé. Però, evidentment, decidiu vosaltres, per suposat, amb la direcció de l'escola, que en definitiva encapçala la unitat d'acció institucional. Aprofito aquest moment d'enllaç així és per aquelles coses tipus avisos, o en aquest cas no són avisos, agraïment, i no acabaré aquí, però prefereixo fer-ho ara, doncs agraïment. En primer lloc, a vosaltres la disponibilitat del dissabte. Us ho agraïm perquè si nosaltres, perdoneu, doncs ho preparem i tal, en el fons volem que serveixi, per tant, veure que esteu aquí, aquest esforç de venir de lluny i tal, doncs que potser no us el compensem, perquè és que en altre temps l'administració, quan feia aquests desplaçaments, ho havíem tractat amb l'administració i ens havien demanat formació, però després ens van dir, home, tal, no sé què, és que no hi ha recursos, perquè venir formació de l'administració, que estem en contacte, vull dir que no és, hagués sigut que us havien de pagar els desplaçaments, com seria lògic, no? En fi, ens entristeix que no sigui possible, per tant, doble motiu d'agrair-vos la vostra atenció i dedicació, però agrair-la als ponents, als que ho han preparat i tal, i també, perquè no me'n voldria descuidar, doncs el personal d'aquí a l'Institut d'Estudis Catalans, que el dissabte és una sessió extra, vull dir que costa obrir, has de justificar-ho, has de tenir un projecte sòlid, bueno, doncs molt bé, sobre l'institut, tenim el Ramon al servei tècnic de so i vídeos que doncs no ens falla res, en fi, ho té tot controlat perfecte, teníem la Maite doncs la secretaria administrativa de les societats filials, doncs que han preparat els materials, estaven aquí disponibles, tenim el Josep a baix a la porta, subaltern, vull dir que, en fi, que tota aquesta gent fa una sessió fora de l'horari habitual, vull dir, deixant potser la família, etc. Per tant, agraïments a tots, a vosaltres per la confiança i a tots els que ho han preparat, doncs això, amb doble sessió. Vam fer, em diu, no en tenim prou, Ramon, de Mallorca hauràs de venir dues vegades. Ramon, ja veieu que un cop està en el seu paper, tots nosaltres, com que ho fem de gust, tots que estem al nostre paper ho fem de gust. Per tant, aquí tancaria aquest punt d'agraïments, que no acabem, però anem bé d'hora, i aquesta sessió segona, de dia 24, veig que em queda una mica més de temps, però l'últim punt, que la darrera vegada vaig fer patim-patam, doncs avui com que el que m'he de cansar ara sou jo. Vosaltres descanseu, però sé que interessa aquest assumpte de per on ha d'anar això, perquè el termòmetre lingüístic és una peça que veiem clau des d'un punt de vista pedagògic per poder fer una valoració de la capacitat dels alumnes per marcar itineraris diferenciats. Mireu l'absurd que representa quan fem proves de competències bàsiques mirant competència en anglès, a primària o a secundària.
No distingim si els alumnes han anat a acadèmies d'idiomes o no hi han anat, si han viatjat a l'estranger o no hi han viatjat, i presentem els resultats. A veure, ho entenc, i no és una crítica allò per enfadar-nos, però des d'un punt de vista científic és inacceptable, perquè primer has de controlar les variables d'entrada, has de veure el procés, has de veure el valor afegit, per tant, en fi, científicament no és acceptable. Entenem que políticament s'han de fer les coses a vegades d'una determinada manera i és un diàleg que hem de tenir els científics, els polítics. A veure, jo també he estat a serveis centrals, però també he tingut responsabilitats d'aquest tipus, vull dir que no m'espanto d'això. Hem de fer cadascú bé el nostre paper i en tot cas és veritat que en aquestes qüestions d'imatge política, quan es comunica a la premsa, resultats i tal, a més tenim l'altra dificultat de que els hem de comunicar de manera contundent respecte a aquest accessos que fa l'Estat en voler-nos controlar l'educació. Després de 35 anys d'autonomia, cada vegada ens van inventant més coses per controlar-nos l'educació. Però és que aquest cap verd és excessiu, vull dir que s'està... A veure, és que a més no sé com... No, jo no vull dir res, vull dir, però... S'entén. No, és que és excessiu. Vull dir, amb això de voler espanyolitzar... a més, és que penso que no té fonament científic el que estan fent. Per tant, jo això tinc tot el dret com a doctor en pedagogia i en ciències d'educació a desautoritzar-ho. I em sembla que en aquest aspecte tinc més autoritat acadèmica reconeguda, no la personal que m'ha de guanyar cada dia, perquè això, un títol de doctorat no diu res, com el de llicenciatura, com el de mestre. Vull dir, ho diuen en un moment per accedir, però després t'ho has de guanyar dia. L'autoritat te la donen els alumnes, te la donen els pares, te la donen la feina que vas fent. Però quan amb aquestes persones que s'atreveixen amb tot, s'ha de dir, escolti, m'estan traient uns currículums que tenen pors, que tornem a la geografia, tornem a la història, però on van vostès amb això? Què vol dir a primària fer separat coneixement del medi natural i social? El que ens va costar conjuntar-ho. Ens va costar perquè hi havia una tradició d'editorials i llavors costa passar de la via ampla a la via estreta, o al revés, de la via estreta a la via ampla. Però bueno, finalment els editorials hi van passar. Ja està, resolt. Ara resulta que ens ho torna a voler separar. Bueno, doncs el conseller d'ensenyament diu, mira, sabeu què? Molt bé, feu conjuntament i poseu dues qualificacions perquè el senyor Cap Verd estigui tranquil, vull dir, però evidentment és una tonteria. Bé, això ho faig per distensionar, vull dir, una mica més en sèrio, si puc. En fi, el que es preguntava abans implícitament ja volem comunicar-ho. Què és aquest ensenyament de les llengües que volem encaminar als països romànics i per al qual la primera part va ser, i va ser molt difícil engegar-ho, però finalment pensem que té una certa consistència el termòmetre lingüístic. És ensenyament de llengües, encara no tenim... Presento una mica el que seria un projecte marc per totes les escoles, perquè després cada escola ha de fer el seu projecte, en definitiva, d'acord amb el seu context. La pedagogia sempre és aplicada a contextos concrets. Però allò, ensenyament de les llengües, fins i tot diem vives, i juguem amb aquest vives, que sí, són llengües vives, però juguem amb Lluís Vives, aquell jueu de València que va haver de marxar i que d'allà sortia parlant el català valencià, suposat, en aquell moment, i que puja pel corredor del Mediterrani, aquest que no hi ha manera que resolguin ni facin, però llavors ja funcionava, i passa doncs per aquí, i puja més amunt, i va cap a França, i per tant vol dir que parlava, entenia o parlava, variant del valencià, del català, puja cap a Perpinyà amunt, arriba a París, és professor a la Sorbona a París, després se'n va als Països Baixos, per tant allà devia parlar flamenc, després va anar d'assessor del rei d'Anglaterra, per tant anglès, és a dir, en el fons una persona que en aquesta trajectòria evolutiva fa totes les llengües i les devia anar aprenent una mica pel camí, evidentment era un jueu culte i tal, però les devia anar aprenent pel camí, exhibat al capdavall, exhibat per problemes doncs això, doncs, en fi, de tipus cultural tristíssims, no? Per tant, nosaltres volem ara, agafant aquest ensenyament de llengües vives, que seria català romànic, és a dir, català en tota l'àrea romànica, a la qual se'ns hi apunten voluntàriament de seguida, perquè els havíem conegut ja, jo fa uns anys a la Universitat Catalana d'Estiu, vaig veure que ells de la transferència entre llengües ho tenien molt clar, de les escoles occitanes, que són unes quantes, les calendretes, doncs ja feien, i per tant partien, per suposat, de l'occità, també es familiaritzaven amb el francès, per extensió amb el català i amb l'italià i tal, i van veure que estaven en aquesta línia. Un marc de referència voldríem trobar, volíem construir, que és el que volem llançar, fonamentat en l'elaboració del projecte plurilingüe a les escoles de llengua catalana, obert a llengües romàniques, amb l'anglès com a llengua transnacional, perquè en el fons estem en aquest context i per tant és indubtablement necessària. Quan
teníem un mapa de la diversitat lingüística, els occitans ens el corregeixen i ens donen molts matisos entre la llengua occitana, la gascona, la variant aranesa, la provençal del Frederic Mistral. És a dir, ens quedem veient la ignorància amb què hem viscut a vegades encara amb el coneixement de les llengües. Però, en canvi, el bonic és que si les anem trobant totes, trobem les baules que encaixen i que resulta que hi ha una continuïtat entre unes i altres. No hi ha tanta fragmentació. Això, per això la idea de Lluís Vives que puja fins a París i a Països Baixos i tal, doncs en el fons va passant per aquesta evolució de les llengües. Encara ensenyem català i castellà i anglès, o català, francès i anglès, com a llengües diferents, que ho són, però sense aprofitar les coincidències i marcar les diferències. Això ajudaria a fer una xarxa sinàptica més organitzada i funcional de les tres, quatre o més llengües apreses. La pràctica generalitzada de mestres o professors especialitzats en l'ensenyament d'una llengua desaprofita la transferència i un aprenentatge actiu de descoberta pròpia amb associacions per comparació i diferenciació. D'altra banda, molts errors es podrien corregir millor si el professor tingués en compte que són resultat d'aplicar fonètica, significat o ordre del discurs de la llengua amb la que està pensant l'alumne. Mireu, jo sóc un nen doncs, que va anar a escola, va aprendre francès, després quan ja era mestre va dir que aquí s'ha de saber anglès, etc. Per tant, l'anglès sempre ho he tingut allò com a quarta llengua. No? I per tant, de tant en tant fas els cursos d'actualització, estava professor associat a l'Autònoma, un estiu me'n vaig allò unes tardes del juliol a fer 3 o 4 hores de grup de conversa per activar-ho i tal. La vegada que he disfrutat més és quan he pogut tenir un professor, David Owen, de Newcastle, però afincat a Manlleu durant 2 anys, i aquell és el que em va ajudar més. Per què? Perquè estant afincat a Manlleu sabia la llengua catalana. I sabent la llengua catalana entenia perquè jo algunes coses es deia malament, cosa que quan havia tingut el professor irlandès o anglès o tal, que en sabien molt i no ho dubto, però no acabaven de trobar. És a dir, aquest professor, com que sabia la llengua catalana, entenia, no, Martí, això tal, comfortable, res de comfortable, comfortable, comfortable. Anava dient, i entenia, inclús l'estructura de discurs te la canviava, deia, no, perquè tu estàs dient això, perquè sabia, com jo ho deia, en definitiva, a partir del català. Per tant, això és important, saber la llengua de partir de l'alumne, no podrem saber dels nens que saben tamil o paquistanès, això ho tenim complicat, però bueno, en tot cas, també apuntarem al gest d'acollir la seva llengua, escoltar una mica la seva llengua i que la sentin els companys. Desaprofitem l'àrea lingüística romànica, aquesta transició que permet passar d'una a l'altra. De la mateixa manera que el nen deia la paraula abans molt maca, o jo has posat la pendre era, que feia el... Sí, el del Tonucci, perdona, no me'n recordo. Descobrit, o a mi em havien posat imprentar, d'impremta, imprentar, jo els hi acceptava, i veus que estan aplicant una morfologia, que és un mecanisme, que és el que fa l'ordinador quan endevina no sé què, i en el fons el nostre ment ho fa, per tant, aplica la regularitat, això és el que ha de ser. Aleshores, resulta que si desaprofitem aquesta transició de les llengües de proximitat, perdem moltes possibilitats d'activar aquest sistema en el qual... El mateix sistema mental ja va fent les descobertes i va fent aquestes transicions d'una a l'altra. No? Això és el que observem que hem perdut i que hauríem d'aprofitar. També perquè és tan diferent el professor de llengua anglesa del de catalana, del de castellana. Evidentment, fa uns anys ho havíem de fer separat perquè no sabíem o prou català o no hi havia prou gènere, però ara ja estem en unes condicions que en sabem més. I si ens falla alguna cosa, ens segueix fallant. La fonètica dels mestres falla molt. Per tant, la consciència fonològica aquella, com apuntaven, primer és el mestre. I ens ho hem de dir uns als altres, ens ho hem de corregir, i ara dic corregir, si no diria corregir, vull dir, i anar matisant, i anem a fer, només s'aprèn a fer a base de que ens ho diguem, amb simpatia, amb proximitat, etc, i podem millorar-ho molt. Per tant, els mestres que sàpiguen més d'una llengua i que la classe amb els alumnes facin el canvi d'una a l'altra llengua, no sols ho facilita, transferència d'aprenentatge, sinó que resoldríem un problema que tenim molt pendent, que és que els nens, la majoria de nens de l'àrea, sobretot de la conurbació de Barcelona, les àrees urbanes, de grans ciutats, tots els nens han sentit català, arriben a secundària i han sentit català, però diuen que no el volen parlar, que no els agrada. Què vol dir això? Com és possible que no els agrada? Que hem fet una confrontació català-castellà, Barça-Madrid, que és una cosa equivalent amb això,
No hem aconseguit transmetre el valor de la cultura lingüística i, per tant, quan jo parlo el català, el parlo amb la màxima correcció i si algú em detecta una cosa que no la faig bé, me la diu i la millorem i tal. I el dia que jo també el mateix parlo en castellà, el parlo amb la màxima correcció, més que molts dels polítics que surten a la televisió, jo sé fer servir el futur de subjuntivo, que en té en castellà i que no hi és en català, el deber d'ell, el deber que es confon el senyor Rajoy i no ho fa bé, etc. Vull dir, sí, és que el monolingüisme, com deia el tio Bert Stegman, és una malaltia. Vull dir que... I llavors, al final, clar, no s'ha de tenir, no reflexiona sobre la teva. Només de tenir dues llengües ja es produeix una... Abans deia, quan s'ha après una llengua, escriure tal... es pensa diferent, i és que quan treballes amb dues llengües també penses diferent, a partir d'aquí, de dues a tres, sí, però ja no hi ha tanta diferència, d'una a dues n'hi ha molta, i això és importantíssim, un pren consciència. Si ho fem bé, amb un català ben fet i un castellà, anem millorant, i aquells ditjosos problemes que són d'etimologia i d'acords de les acadèmies, de la Real Acadèmia de la Lengua, Institut d'Estudis Catalans, Govern, Gobierno, Mòbil, que tenim els nens atormentats amb ortografia, si ho fem per la via així de proximitat, sense enfadar-nos, perquè arriba a madurar, doncs es tracta de fer-ho veient les diferències, veient les semblances, sobretot subratllant les semblances. I per això parlaré de l'Eurocomrom, de l'Eurocomunicació amb llengües romàniques, que el tio Bert Stegman de l'Institut Català de Frankfurt, més en cua, més em falten més noms, no ho recordo, perquè aquí més he tractat és el tio Bert Stegman, que de fet va ser que jo vaig conèixer a València el 2005, jo venia defensant això i ens vam trobar, i llavors diu, no coneixes Eurocomrom? Jo no el coneixia, però ràpidament és una publicació doncs, interessantíssima que posa en comparació les llengües romàniques i diu, els set sedassos, amb set regles de composició, vas veient les diferències clares d'una llengua, del francès, de l'anglès, de l'italià, del català, del castellà. Bé, nosaltres volem fonamentar el model en coneixements científics acceptats i per això han de ser principis. I els principis sí que serien vàlids per tota escola, no sols en llengua catalana, perquè nosaltres ho apliquem a llengua catalana romànica, sinó que amb el mateix Eurocomrom han fet l'Eurocom germànic. Per tant, ho agafa llengües germàniques i agafa l'alemany, l'anglès, el flamenc, etc. i estableix la mateixa comparació. I l'han fet també, jo no l'he vist encara, amb llengües eslaves, per tant, rus, polac, etc. Clar, es tracta de que des de cada entorn es comenci l'ensenyament a partir de la seva llengua i les diferents pròximes, que a més formen part d'una convivència, passem al país del costat, etc. És clar que avui circulem via internet per tot arreu, és veritat. Però, malgrat tot, d'aquí a França hi passem amb relativa facilitat. Els de Salamanca, jo us dic, expliqueu el garbancito, expliquen ustedes el garbancito de la Mancha en gallego o en portugués, si no quieren explicarlo en catalán el patufet, pues expliquen, pero por favor, que los niños 3, 4, 5 años ya hayan oído distintas lenguas y hagan este juego de un mismo tema, una misma narrativa, un mismo cuento. El garbancito de la Mancha es el equivalente al patufet, vull dir que, per tant, el garbancito de la Mancha, sí. Doncs, bueno, doncs, que ho expliquin, enteneu? Amb una i altra llengua, el mateix tema, això, el mateix conte, això és interessant. Bé, anem a buscar principis que serien comuns. El desenvolupament humà, l'aptitud auditiva, això se n'ha parlat abans, és un dels principis que veiem, per discriminar sons i activar músculs fonadors, i això s'ha de fer quan abans i al màxim de bé. Això no es fa... Bueno, es feia en la cultura popular, la etnopoètica, però que s'ha de seguir fent, però si no es fa prou, incorporem fins i tot tot aquest repertori a l'escola i l'oferim a l'escola. De fet, aquesta etnopoètica o aquesta cultura popular, abans es anava a l'escola als 6 anys, va anar baixant, arribant als 3. Bé, doncs que aquí van als 3 vol dir que tot això ho hem d'incorporar a l'escola. La musicalitat de la llengua, que a vegades més que aprendre 1, 2, 3, 4 i els colorets i aquestes coses aïllades que es fan a 3 anys, o fas la cançó, i per tant, ja estic dient cançó, i fas la musicalitat, i la mestra entra en tot, que agafa primer la tonalitat de la frase que no pas les paraules en si, perquè és així com s'aprèn la llengua oral. Musicalitat, modulació, etc. Un altre principi, la interllengua, d'interllengua a doble llengua, allò que us deia del doctor metge Jeroni de Moragues. Sí, el nano ho té barrejat, però de mica en mica, pam, són aquells nens que parlen català, però després tenen els avis valencians, i quan arriben a casa dels avis, pam, canvien i, iaia, on són les xiquetes? Van pa que sí, pa que allà. I no els hi ha ensenyat ningú, els nanos ràpidament... de català a valencià hi ha tan poca diferència que no cal ni ensenyar-los, que ells ràpidament fan la incorporació. A més, hi ha el vincle afectiu dels avis, per suposat.
La superposició fonètica de sons comuns de diverses llengües, discriminació auditiva i articulació fonètica. L'aprenentatge simultani de dues llengües o més es memoritza de manera diferent. Això ens ho ensenyen de les escoles occitanes i ja ho venen practicant. Per tant, no és només una teoria, però ho podem fonamentar com un principi, perquè, a més, ho fonamentem amb transferència d'aprenentatge. Aquest principi està bastant oblidat de la pedagogia didàctica, però hi és. Vull dir, que... Després van inventar els eixos transversals, no sé què, bueno, perquè no eren de pedagogia, eren de psicologia, i van inventar coses. I, bé, avui en dia el mateix i no ens vam enfadar, però en el fons és un error quan ve cada reforma, posa una terminologia. Això és poca ciència, això és fer política i no és fer ciència. No es pot fer això, perquè si en medicina es fes això, imagineu-vos, vull dir, com que la medicina no els hi regula gens el DOC, el BOE, però en canvi nosaltres l'educació ens ho regula tot el BOE i el DOC. És clar, no pot ser això, això ho hem de fer per via professional. La interferència d'aprenentatge. Per tant, hi ha transferència i interferència. També hem de saber tractar-ho, detectar-ho i tenir-ho com a principi. Les llengües familiars incloses, les d'immigració, les llengües escolars i les llengües estrangeres són punt de partida per dissenyar el model marc d'aprenentatge de llengües que se digui a la societat catalana. El nivell d'assoliment d'una llengua estrangera està directament relacionat amb el nivell de competència en les llengües d'ús habitual. I començant per la fonètica, suposo que avui és una de les coses que hem vist més clares i és el que vam veure més clar en la primera aplicació l'any passat del termòmetre lingüístic. Bé, les finalitats de l'ensenyament plurilingüe, país de llengua catalana i marc europeu comú. En llegeixo, el marc europeu comú és un document del 2002 del Consell d'Europa. Fixeu-vos, diu textualment: el multilingüisme pot aconseguir-se amb la simple diversificació de les llengües ofertes en una determinada escola o en un sistema educatiu, o estimulant els alumnes a aprendre més d'una llengua estrangera o reduint la posició dominant de l'anglès en la comunicació internacional. Això és fàcil. Fas una llengua, fas l'altra, fas l'altra. I això en diuen, en diem, ens entendrem, perquè estem a acotar multilingüisme. En canvi, quan diem puri, encara que sapiguem que hi ha l'equivalència, però li donarem un significat diferent. En canvi, diu ell mateix, el marc europeu del 2002, del Consell d'Europa, en canvi, l'enfocament plurilingüe posa l'accent en el fet que, així com augmenta l'experiència lingüística d'un individu, en el seu context cultural, de la llengua de la llar a la societat i d'aquí a les llengües d'altra gent apreses a l'escola, jo això ho poso jo, em sembla que ho vaig posar jo, apreses a l'escola, a l'institut, entre parèntesis, o l'experiència directa, l'individu, segueix la cita, no manté aquestes llengües i cultures en compartiments mentals separats estrictament, sinó que desenvolupa una competència comunicativa a la qual contribueix tot el coneixement i l'experiència lingüística i en la qual les llengües s'interrelacionen i interactuen. Sabem que té fonament a la neurociència. Això és una declaració, això és declaració política, el Consell d'Europa. Per tant, és que des de totes bandes, des de la fonamentació més biològica de funcionament neurològic cerebral a la necessitat del tipus de societat que tenim, doncs ens encamina cap al plurilingüisme, que és un pas més qualitatiu que el multilingüisme. És un pas més. Hi ha unes tensions, i potser no allargaré molt i acabarem a l'hora, però he dit principis, segueixo l'esquema de Philip Miria, possiblement en aquest moment un dels pedagogs més consistents. I ho dic, convençut, estic segur que en Ramon coincidim, però és que a vegades inclús, jo mateix, 20 anys fent de professor associat formant a la universitat, al final sembla que ho inventem tot i no citem els pedagogs sòlids. I és veritat que actualment n'hi ha pocs de sòlids, però aquest és un... Ho estructura amb Faire le corps, faire la classe, em sembla que és el llibre, traduït al castellà no me'n recordo mai, és un títol diferent. Principis, tensions, referents. Aquest esquema mental és boníssim. Els principis ens serviran per tots en els projectes educatius de tot Catalunya, servirien a Itàlia i a un altre lloc i a les llengües eslaves, si ho fem bé. De fonamentació. Les tensions, això ja és una cosa, tensions no en el sentit d'estrès, el significat anglès, de patiment mental que tenim associat, sinó tensió de forces, una mica cap aquí, una mica cap allà, guiar el carro, la brida, el cavall, etc. Manteneu el manillar de la bicicleta, o sigui, vas fent aquest joc que vas d'anar equilibrant. Mireu, tensions entre la llengua 1 i la llengua 2, que ara ja tenim bastant clar que no és qüestió de llengua materna ni coses d'aquestes. Quasi bé jo dir ni llengua materna, encara el projecte de Constitució aquest que s'ha fet córrer, doncs,
jutge Santiago Vidal, parlo de llengua oficial, jo penso que ja no s'ha de parlar, m'ho permeto dir jo, disculpeu, no sols de llengua materna, perquè la materna d'aquí, en quin país, etc. No és que la neguem, però no en té valor. I llengua oficial, què vol dir llengua oficial? Aram, doncs, llavors han de dir també el castellà, esclar, només faltaria si hi ha gent que viu aquí i tal. Per tant, més ens val dir l'esquema més estructural, llengua 1, llengua 2, que no és la mateixa per tots els que venen a fer immersió a la classe. Uns fan immersió, però els que ja parlen català no fan immersió. Fan conjunció, com s'ha dit des de la didàctica, fan conjunció de llengües, vull dir, és diferent. I per tant, haurem de veure com a la mateixa classe, sí, sí, els volem junts, els volem junts. Els volem junts. O sigui, qui els vol separar? Ja ho veieu, eh? Els volem junts. Però això no treu que mirarem que didàcticament farem maneres per treballar amb els que la tenen com a llengua pròpia el català i maneres per als que se sentiran estereolingüísticament a la mateixa classe. No és negatiu, però oferir oportunitats una mica diferenciades. De llengua 1, llengua 2, dels alumnes són diferents segons l'ordre d'adquisició. Cal decidir com es tracta uns i altres conjuntament, diferenciada, en activitats d'aprenentatge. Ja no parlem de si... Llavors, actualment tenim els nens que han fet, podríem dir, llengua 2, fan llengua 3 i la llengua 1, missing. No sé si això, des d'un punt de vista de construcció lingüística amb sinapsis, amb xarxes neuronals, si funciona. Jo penso que hem fet una mica un error aquí. Per aquella por de perdre la llengua catalana. La llengua catalana l'hem de mantenir, l'hem de defensar, per suposat, però al mateix temps no està en contradicció amb una fonamentació científica. La parla familiar castellana fan conjunció, ja ho he dit, des de parla familiar castellana fan immersió. Això són tensions que hem d'anar equilibrant segons el grup classe. Les parles minoritàries s'han de sentir acollits a l'escola. I si tenim un nen àrab, escolteu, tan difícil és que els nens de 8 anys a final de curs surtin tots els nens dient 8 o 10 coses en àrab, que és que els hi farà algun mal. Salam aleikum, aleikum salam, bismillah, i no sé. I si són xinesos o pakistanesos, doncs tots els nens poden dir 10 coses en xinès, perquè el que fem és dir bon dia, i el nen xinès, jo no ho sé dir, diu bon dia, i tots repeteixen, m'enteneu? Si és quasi més un joc. Per tant, això, sabeu la força que dona de la identitat? La teva llengua, que tu aquí no la parlem, el xinès, però la teva llengua val tant com la nostra. Però aquí tots parlarem el català, el castellà, l'anglès, etc. Vull dir, les llengües minoritàries també hi entrarien en aquest plantejament. La llengua estrangera, que és... s'ha de fonamentar amb el domini de la llengua 1 i de la llengua 2. No pot ser que es faci al marge. Aquest anglès que comença 3 anys i que ignora tot i que... Bueno, ha sigut un acte de bona voluntat i ha suposat esforç, per tant, no es tracta d'enfadar-nos, però em sembla que hem de corregir-ho quan abans. En canvi, podem posar, si no els 3 anys, els 4, però ben d'hora, un repertori de cançó, anar sentint, anar cantant, anar fent cantarelles de picar de mans, recitatius, etc. Els podem posar en anglès i en la llengua que vulguem, perquè els nanos els entusiasmen, i si no els ensenyem nosaltres, els inventen, que a vegades no sabem què diuen, però feien allò de becherito, dime tu, no sé què, enteneu? Vull dir que es formen part de la etnopoètica pròpia dels nanos, que a mig inventen a vegades. Bé, el rigor en l'articulació fonètica, aquesta és una altra qüestió que segons les àrees lingüístiques ho hem de portar més cap aquí o cap allà, la unitat de la llengua, diversitat d'accents. Per exemple, això en la vostra aplicació de la prova, si veieu vocabulari diferent, canvieu-ho. Si la vostra àrea lingüística això convé que sigui diferent, o si una pronuncia... Ja, els d'Olot deien, no, és que vosaltres d'Alla podeu dir d'Aia, perquè la gent diu d'Aia, per tant allà s'ha de considerar correcte. No? La doble, d'Alla, no ho diuen... La Garrotxa diuen d'Aia, fan una iudació, vull dir que no és el lleïsme com a dificultat, sinó que en aquest cas ho fan així. Diuen ui i diuen paia. Vull dir, bé. Llavors, a partir d'aquí, d'aquests principis, tensions, es marcarien diferents itineraris segons l'entorn sociolingüístic. Això és el més important. I aquí és quan comença cada escola a fer el seu projecte, a partir del projecte marc, però fa el seu projecte. Hi ha uns referents, llavors ha de trobar els referents. El professor de llengua, que ha de ser aprenent quan arriba a una comarca, ha d'entendre la fonètica d'aquella comarca. Per tant, el professor ha de ser primer aprenent la llengua, llengües familiars que té l'alumne, la composició del grup, la prestància i correcció lingüística del mestre i la seva musicalitat. I, per tant, en algun cas ens hauríem d'ajudar a millorar aquesta musicalitat, aquesta correcció lingüística i fonètica
sense trencar les diversitats de parvars, però sabent que per volar-hi no podem complicar-ho tant. Amb més grans, llavors ja podem totes les variants, a partir de cinquè, sisè, totes les variants de la llengua ja es poden sentir, una ha de saber discriminar una d'altra. Presència de la llengua estrangera, l'etiquetatge, això ho hem d'aprofitar i no ho hem aprofitat. Activació de la llengua estrangera a l'escola amb retos, cartells, això ja ho hem dit. Aprofitar còmics, cançons, tot això són els referents que vas buscant en el teu entorn i veure com els aprofites. Identificació dels mestres competents en llengua estrangera, però que necessitem mestres que siguin competents en totes les llengües, com més millor. I aquí ens faltaran o de francès o podríem passar a l'alemany. Si féssim un plantejament d'anglès alemany, passaríem potser davant l'anglès, perquè està amb més proximitat ambiental, a la xarxa internet, a la televisió, etc., i afegiríem després l'alemany. Però, esclar, amb un altre esquem, doncs, potser hem de fer, si féssim francès, anglès potser hauríem de fer abans el francès. Bé, volem oferir nosaltres un projecte marc, però cada centre hauria de fer el seu projecte lingüístic en aquesta perspectiva plurilingüe i prendre les decisions organitzatives. Llavors farem un esquema de decisions que pensem que s'han de prendre, com flexibilitzar les agrupacions, el temps total d'una llengua, el model fonètic segons àrea lingüística, mestres que efectivament són plurilingües, en fi, després ve la composició de com els encadena, si simultàniament o consecutivament, els de escoles occitanes no tenen problema i ho fan molt simultàniament, però molt, no vol dir tot, però l'Alemanya em sembla que és l'última que els hi entra, però bueno, però entren molt ràpidament, vull dir que ho fan en paral·lel perquè els mestres són bastant competents en diverses llengües. Bé, suggeriríem accions i activitats didàctiques clau, en fi, i les modalitats didàctiques a considerar les esmento segons l'edat, i amb això tancaria pràcticament. Fixeu-vos, és que hi ha un model repetitiu. Per què no ha de ser un ensenyament repetitiu de 3 a 5 anys? Hi ha una part que és repetir, sentir i repetir, repetir. A classe d'anglès mateix, jo que va superviso, veig que fan, li corregeixen, no, doncs ara repetiu tots coral, tots junts, i després tu, individual. És un joc com si fos un professor de música, Es fa la frase col·lectivament i llavors ho repeteix un. I si no està ben dita, la mestra s'hi afegeix i la torna a dir ben dita i torna a proposar la repetició coral. Això, escolteu, és que a més es fa mímica i a la que està establert doncs dones l'entrada, etcètera, etcètera. Vull dir, en canvi, modelatge comunicatiu de 6 a 8 anys, aquí el mestre ha de ser model de llengua i per tant és important. És dir, no està renyit el modelatge que fa el mestre amb la participació dels alumnes. Hem de trobar la manera d'anar-ho encaixant. La narració oral repetida, que si torna i si torna i quasi bé se la mitjaven, és el conte que se la mitjaven de memòria. I després de saber-ho en català, un dia ho podem explicar en anglès el mateix o en castellà, m'enteneu allò que deia del Garmancito de la Manxa. Intuïció activada, sí, procurar que pensin més enllà, per tant, activar l'observació, que ja no és repetir, sinó fer observar i fer dir el que es veu sense que s'hagi sentit prèviament. Crear contextos funcionals, això seria de 8 a 11 anys, no sé. Context funcional vivencial, també de 8 a 11 anys. Instrucció negociada, aquí entrem a 12 a 14 anys, perquè hem de compartir amb ells i els hem de deixar participar fins a quin punt doncs, en fi, aquest aprenentatge. La morfosintaxi reflexiva, això ho hem de deixar bàsicament per 12 a 14 anys, el qual no treu que funcionalment haguem fet exercicis funcionals de transformació o de repetició de frases que hi canviem un sintagma, una paraula, però la reflexió és per 12 a 14 anys, ja entrem a secundària, perquè bueno, es pot fer 5è, 6è, no dic pas que no. El context funcional cultural, sobretot volem remetre la llengua a la cultura de les llengües i la cultura de les llengües a la cultura en general, que és pensament humà en la diversitat multicultural. Per tant, tenim pluralisme lingüístic, però mantenim la diversitat cultural. Bé, no entro en més detalls, però volem llançar un document que ajudi a plantejar tot això, que sigui un projecte marc en aquesta línia d'ensenyament de llengües en els països romànics i que, en definitiva, faríem un model propi de Catalunya, que s'afegiria als models que coneixem del Quebec i tal, però que seria un model a partir de la llengua, quan abans, amb altres llengües i a les àrees de proximitat. És que la riquesa que tenim en un entorn mediterrani ho facilita molt, perquè la distància que hi ha de català, castellà, francès, italià, a portuguès, de veritat, Això, l'Eurocom Rom és un document a consultar, que ja el trobareu en alguna de les referències dels materials que us enviem i o que algú pot dedicar-s'hi a estudiar. És lingüística, però és interessant. Per part meva, en fi, complint amb l'hora i hem passat els 5 minuts, doncs tancaríem.
Doncs bon viatge, els quedeu més lluny, no hi ha res més a dir. Gràcies per la vostra confiança.